En el programa d'aquesta setmana us oferirem el reportatge del torneig Promopark des del camp de Fontanals Golf, a Puigcerdà, el torneig del 25è aniversari del Golf Club Peralada i, per acabar, el reportatge del golf adaptat a les escoles des del golf de Sant Vicenç de Montalt, al Maresme. I recordeu que al final del programa us mostrarem l'agenda de golf dels propers dies. Aquest cap de setmana es disputa el campionat social del club. És un torneig que s'organitza cada any per veure quins són els millors jugadors que tenim dins del club. És un campionat que és molt apreciat, es juga amb la modalitat medal. Sí, nosaltres patrocinem aquest torneig aquest any per primer cop perquè som socis d'aquí de Fontanals i tenim la gent de l'empresa cases per aquí i ens agrada jugar al golf i tenim molts amics per aquí i al final doncs, hem decidit patrocinar aquest torneig i la idea és que ha sortit bastant bé, crec, pels comentaris que han anat fent la gent. Molt divertit. El campionat aquest és medal perquè és el campionat més important del club, perquè d'aquí es nombren el jugador i la jugadora, que són les campiones del club. I per tant, es fa les sortides com a modalitat a sortida 1, que és la davant sortida blanca, perquè és la sortida, diguéssim, més difícil i és la que juguen els professionals quan venen a jugar aquí en el club. Nosaltres som una mica massoques, no? Som massoques del golf, no? Perquè ens agrada la dificultat, eh? La sortida la més llarg possible, les banderes ens les compliquen també molt bueno, i així ja tenim un repte molt més agradable si ho aconseguim, no? Bueno, aquest campionat normalment el guanya gent jove perquè peguen més bé la bola i perquè en saben molt més, però hi ha molts jugadors de la meva edat que tenen hàndicaps baixos que juguen molt bé. Doncs el meu pare em va ficar des dels 3 anys i des que vaig començar aquell dia em va agradar molt perquè és un joc que s'estàs rato caminant, pensar... Jo jugo al golf, sí, i sóc soci d'aquí de Fontanals i m'encanta estar aquí, és un dels millors camps d'Espanya, jo crec, i estem encantats de poder gaudir de tot això amb els nostres amics i amb els socis i bueno, doncs, amb la gent inclús que tenim relacions comercials i tal, o sigui que... immillorable.
Bueno, aquest camp es disfrutem moltíssim, és un camp que és fantàstic, ja es parla l'entorn, les vistes. Promopark és una empresa d'aparcaments que va néixer fa ja molts anys. De fet, no sabem fer una altra cosa, només sabem dedicar-nos al tema dels aparcaments. Bueno, hem buscat un copatrocinador, que és DS, que és una empresa del grup, ja coneixeu, Peugeot i tal. I bueno, és una marca nova que està desvinculant-se de l'antic Citroën, que bueno, li hem posat moltes ganes als nous cotxes, són molt innovadors. Doncs mira, per mi jugar a golf és el meu gran entreteniment, no? He trobat, diguem, la forma de passar-ho bé quan no treballo. És un esport difícil, però a la que entens el que s'ha de fer, com es fa, quan et surt tot bé, disfrutes molt, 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 molt. El campionat social del club de Fontanals és el campionat per excel·lència, no? És el club, és el campionat on els que doncs, ens agrada el golf ens volem medir, no? Volem saber doncs, en quina posició quedem. Fa una il·lusió especial, perquè és el del club i l'esperes, i a més està sempre molt ben organitzat i bueno, i just amb aquest any en Promopark també és supercontents. Mira, la gent que no coneix la Cerdanya, que s'acosti, perquè és una vall molt maca, molt xula, molt maca, té uns paisatges extraordinaris i es poden fer moltes excursions. I a la gent que no ha jugat mai a Fontanals Golf, jo li diria que és un dels millors camps d'Espanya i que és un camp que sempre està en perfectes condicions i que serà molt ben atès i molt ben acollit. El golf de Sant Vicenç de Mortal va ser el marc de l'activitat que va tancar el programa Golf Adaptat a les Escoles del 2018, que va comptar amb la participació d'alumnes del Centre d'Educació Especial La Ginesta de Barcelona, que participa per segon any consecutiu en aquest programa federatiu. Des del golf de Sant Vicenç de Mortal volem fer arribar el golf a tothom, no pel fet de que la gent tingui una minusvalia o una deficiència, el golf pot arribar a tothom. Doncs mira, aquesta experiència ja es va implementar dins de l'escola l'any anterior i va resultar tan gratificant com pels alumnes i els mestres que es va decidir repetir. I el golf va ser una manera en què ells poguessin trobar una manera d'exercitar aquesta concentració, aquest treball, aquest espai, vale, que nosaltres, des de l'àrea d'educació física, sovint volem treballar. Matius. Alí.
La jornada de cloenda del programa va comptar amb la participació del tècnic Marcos Boada, professional del golf de Sant Vicenç de Montalt, que és qui ha desenvolupat l'activitat del programa setmanalment al mateix centre escolar, a més d'Enric López, tècnic del programa federatiu i vocal del comitè de golf adaptat de la Federació Catalana de Golf. L'esport inclusiu, la veritat és que està encara en un moment per desenvolupar. Hi ha moltes possibilitats i hi ha tot un món per descobrir i per poder portar a terme. Lo que más me ha sorprendido es la colaboración entre ellos en un deporte que es individual. Me sorprendió eso, que eran muy colaborativos entre ellos, no tanto su parte individual. Durant aquesta jornada final, més de 20 alumnes del centre La Ginesta van poder gaudir de les magnífiques instal·lacions del club anfitrió, realitzant activitats dirigides al llarg del recorregut. Aquest va ser un magnífic colofó del treball realitzat pels alumnes al centre al llarg del curs. Tenim nanos que des del primer dia, al primer moment, són molt receptius i ja hi comprenen el funcionament de l'esport, però d'altres que no, d'altres que costa més, que necessiten un període més d'adaptació, que necessiten més espai, més estona. Però finalment tots acaben rebent el material, l'activitat, com a bona. És a dir, tots acaben donant una resposta positiva, diríem. I el que ells reben també de l'esport també és molt positiu, perquè això també nosaltres ho valorem, el que el nano rep de la pràctica d'aquest esport. Són receptivos, cuesta un poquito que ellos se involucren, pero una vez has conseguido su atención, son receptivos y lo hacen con mucha ilusión. L'objectiu és acostar la pràctica del golf a aquests joves d'educació especial, que mai no havien tingut cap mena de contacte amb aquest esport. M'ha jugat un i m'ha jugat golf. Jugar golf, gusta tirar para palo dentro. Estar con todos, disfrutar del golf y del día que ha hecho hoy, y pues me lo he pasado muy bien. La col·laboració del Club de Golf de Sant Vicenç de Montalt va ser absoluta i ja fa preveure que l'activitat tindrà continuïtat la propera temporada, amb la vinculació al programa de més centres d'educació especial. El que destacaria d'aquest programa de golf a les escoles, sobretot, és la col·laboració d'una sèrie de persones que fan que tot això pugui tenir color i es pugui portar a terme. Per nosaltres, evidentment, que és un orgull i una satisfacció de que tothom, aquests nens ens ho han demostrat, que amb les deficiències que tenen, poden fer tot el que vulguin, tot. És una lliçó que ens han donat, a mi personalment avui, me l'han donat, però per sempre. Em queda amb el cor tot aquest esforç que han fet avui. I els hi agraeixo. Yeah.
Doncs avui estem d'aniversari. Peralada celebra els 25 anys que vam inaugurar aquest camp. Hem fet avui un torneig una mica de germanor, una mica amb els socis, amb els clients de sempre. És una mica un homenatge a aquesta trajectòria d'aquests 25 anys. Jugar al Golf Club Peralada és molt més que jugar a golf. És disfrutar d'una experiència única on un dels millors camps de golf de la Costa Brava es fon en un paisatge mediterrani de gran bellesa. Escenari d'importants competicions i tornejos d'alt nivell, com l'Open Catalunya del 1995 o les proves de prequalificació de la PGA, entre d'altres. És el primer camp de golf d'Europa en obtenir la certificació de gestió ambiental EMAS, reconeguda per la Unió Europea. On es pot gaudir d'un magnífic recorregut de 18 forats amb una distància de 6.071 metres, un par 71 i 4 tees de sortida a cada forat, amb pocs desnivells, zona de llacs, riberes i arbres, i sobretot un camp apte per a tot tipus de jugadors.